me dic Didac Ferrer Múria, tinc 26 anys, soc d'aquí Amposta i actualment soc dissenyador industrial i artista faller. Crec que va ser als 5 anys que vaig anar en la meva família per primera vegada a les falles de Benicarló i se me va despertar alguna cosa en mi que no sé encara per què, però des d'aquell moment tot era dibuixar falles, jugar a fer falles, tot. I així va seguir, la veritat, meus pares pensaven que se'm passaria, però no, vaig continuar així. Jo crec que el que més m'ha impactat de les falles era la possibilitat de que apareguessin escultures o obres d'art al mig del carrer, que estessin 4 o 5 dies i que després se cremessin. Me va fascinar, la veritat. Jo sempre havia portat les falles molt presents, les anava a veure tots els anys i seguia els artistes, les comissions i tal, però no pensava mai que no ho veia com una sortida laboral possible. Llavors vaig estudiar disseny industrial a València per estar una miqueta més a prop i al final això, una enginyeria però també relacionada molt en el món del disseny, l'art i la creació. I mentre estudiava a la universitat, per les tardes vaig anar a un taller de falles a aprendre i així va ser com vaig anar aprenent. De la meva educació i experiència laboral, perquè al final vaig treballar també 3 anys com a dissenyador industrial. Sobretot m'ha ajudat a tractar molt tot el procés creatiu, fer investigació de temes que no s'han tractat tant, a intentar sempre donar-li un enfocament diferent al que ja s'ha fet. I altres coses més pràctiques, per exemple, l'escultura digital, el model 3D, és una cosa que vaig aprendre al màster de disseny i que actualment ho faig servir a totes les meves falles. Mentre treballava de dissenyador en una empresa, vaig començar a col·laborar amb alguns artistes fallers en el tema de l'escultura digital. I un d'aquests artistes, que és de Benicarló, me va comentar que la seva comissió estava buscant artista i que si m'interessava que els ho passés el meu contacte. I així va ser. Jo realment les primeres falles que vaig fer d'una manera molt improvisada, en igual 15 o 16 anys, les cremava al carrer de meus pares per Sant Joan i este va ser el meu primer contacte real en els materials i en les tècniques. A partir d'allí anava fent alguna coseta per a intentar millorar l'escultura, la pintura, els acabats. I quan em va arribar l'encàrrec de la falla de Benicarló ja em vaig veure prou preparat com per a poder acceptar-lo. Tot i així sí que vaig notar una evolució i estic notant encara perquè és un aprenentatge continu. Hi ha una coincidència, de veritat, que és molt, molt curiosa i que fins i tot me costa de creure, que és que la primera foto que tinc en una falla de quan tenia 5 anys és a la comissió del Mercat Vell de Benicarló, que és la primera que he plantat professionalment, llavors és que és indescriptible, la veritat. Jo ho he mirat durant tants anys, ho he mirat des de les valles, intentant, no sé, sempre conèixer més sobre el tema i tal, i poder ara treure jo el meu art al carrer i formar part de la festa, la veritat és que és increïble. El procés de la falla és tot l'any, des que se cremen el dia 19 de març, el dia següent ja es comença a treballar. Pot resultar una mica xocant que algú faci falles des d'Amposta, no des de Catalunya. Però la veritat és que per circumstàncies se va donar així. Jo vaig estar 7 anys vivint a València i va ser quan vaig tornar a Amposta que em vaig començar a dedicar professionalment a les falles. Sí que m'agrada crear tot sol, sí que hi ha artistes que són molts treballadors a un taller i cadascú està encarregat d'una part del procés, però a mi m'agrada poder una mica dominar tot el procés per a que les obres tinguin la meva empremta. Sí que és veritat que a vegades també tinc familiars, amics ajudant-me, llavors se fa una mica més ameno. Jo durant l'any, quan treballo en la falla, no penso mai en la crema. Jo penso en el moment de treure del carrer, veure la reacció de la gent, dels xiquets, que agrada a la gent. I sí que és veritat que quan arriba el dia de la crema i es comença ja a fer tard i arriba l'hora, comença una mica les emocions a sortir, la veritat, perquè quan se crema recordes tot el que has viscut durant l'any, al final la falla t'ha acompanyat durant tot l'any, llavors és una barreja una mica estranya d'emocions. Per una banda pena i tristesa, però per l'altra il·lusió perquè pots començar de nou completament. El millor reconeixement que m'emporto sempre és les felicitacions a la gent i que l'obra agrade al públic i a la comissió, que al final són les persones que m'han encarregat. A Benicarló, per exemple, l'any passat vaig guanyar el 4è premi de les falles infantils
però a part d'això el que més feliç em fa són que moltes comissions s'han interessat per la meva feina de cara a l'any que ve. Jo pensava que fer Falles d'Amposta seria una mica un hàndicap, però la veritat és que estic veient que a part de certes limitacions a l'hora de trobar materials o coses més especialitzades, es pot fer perfectament, la veritat. I en un futur el que m'agradaria, que és el somni de qualsevol artista faller, és plantar a la secció especial de València, però vull anar passet a passet, anar pujant escalons a poc i a veure si arriba.